Comenta així en la Ràdio Municipal de Manises de fer un repàs a les notícies més destacades de la nostra ciutat en esta primera setmana del mes de maig. Iniciem este informatiu amb els titulars. El comerç de Manises torna a eixir al carrer per a celebrar el Dia de la Mare. Les escoles infantils de Manises acomiaden les seues jornades d'educació vial per a escolars. L'Associació Fotogràfica Manises organitza una exposició amb motiu del seu desè aniversari. El conseller de Sanitat i el doctor Pedro Cavadas presenten el Trauma Center de l'Hospital de Manises. I en l'agenda celebrem la festivitat de les Creus de Maig. Molt bon dia, com va? Iniciem este temps d'informació local amb el comerç de Manises que torna a eixir al carrer. Esta vegada per a celebrar el Dia de la Mare, una iniciativa organitzada des de l'àrea de comerç mitjançant la FIC que convida els veïns de Manises a fer les seues compres en els comerços de la ciutat. En esta ocasió s'ha preparat una tòmbola i tallers de manualitats per a xiquets amb la col·laboració de l'Associació de Veïns del Centre Històric. Els establiments adherits a esta iniciativa han aportat vora 600 regals per a la tòmbola que s'instil·larà este dissabte de 6 de la vesprada a 8 de la nit a la plaça de l'Església. Els bitllets es poden aconseguir comprant en els comerços adherits a esta iniciativa. I els últims dies d'esta setmana han servit perquè els xicotets alumnes de les escoles infantils municipals acomiadaren les jornades d'educació vial en què ells, igual que els alumnes de 2 anys de tots els centres de la ciutat, han participat des de fa uns mesos. Dimecres van ser els menuts de Gesmil i Aiguamanil i el Molí, dijous van ser el torn dels escolars de la Tarara i avui divendres de la Pinadeta, que igual que la resta han gaudit d'una xicoteta festa a l'aire lliure en què se'ls ha fet entrega del seu corresponents diplomes. L'entrega ha sigut realitzada per l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, el regidor d'Educació en el municipi, Francisco Jimeno, i l'edil de policia, Alicia Calatrava. D'esta forma han pogut conèixer com millorar la figura del policia com una persona de confiança i d'ajuda, ja que el trànsit afecta a tots en general i de manera especial als xiquets. I parlem ara de fotografia, ja que ahir obria les seues portes al MUMAF, l'exposició col·lectiva amb què l'Associació Fotogràfica Manises celebra els seus 10 anys de trajectòria. La mostra recull alguns dels treballs dels integrants d'esta associació, on destaquen 11 fotografies de gran format, amb una llargària d'un metre, així com altres treballs de menors dimensions, però que donen bona mostra del treball d'estos aficionats a la fotografia. I cal recordar també que en esta setmana han sigut moltes les persones de Manises i també veïns de localitats pròximes que van participar de la cita habitual amb la solidaritat per tal de donar sang. I és que per a ser donant únicament fa falta tindre entre 18 i 65 anys, pesar almenys 50 quilos i tindre bona salut. Continuem parlant de sanitat, ja que el conseller d'esta àrea va presentar fa uns dies el nou Trauma Center de l'Hospital de Manises, coordinat pel cirurgià Pedro Cavadas. Junt amb ells van estar, entre d'altres, l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, per a presentar el Centre de Traumatismes d'Alta Energia, que ha ficat en marxa este centre hospitalari. El Trauma Center és un nou concepte d'atenció sanitària urgent a politraumatitzats, la majoria de casos per accidents amb el cotxe, que requereixen una intervenció multidisciplinària i d'alta complexitat tècnica. A més, cal fer referència que l'Hospital de Manises es va alçar fa poc amb la distinció a l'hospital públic més destacat de la comunitat que atorga el grup editorial Sanitària 2000 en la seva tercera edició dels Premis a la Sanitat de la Comunitat Valenciana. I un any més, Manises celebra la festivitat de les Creus de Maig. Dimecres es va instal·lar la Creu Floral a la plaça de l'Església i recuperant esta tradició es va realitzar ahir la benedicció del terme al finalitzar la missa de les 20 hores. A més de la parròquia de Sant Joan, altres entitats veïnals i festives mantenen en la nostra localitat esta celebració de les Creus de Maig, com és el cas de l'Associació Cultural Falla Manises, que plantarà la seva creu este cap de setmana amb uns dies carregats d'activitats.
I també ha arribat un dels moments més esperats de l'any, com és la Setmana Jove 2012, que s'obrirà amb la novena edició del Festival d'Associacions el dia 5 de maig des de les 11 del matí i fins a les 8 de la vesprada a la plaça Rafael Atard. El diumenge dia 6 es disputarà el trofeu 12 hores de futbol sala Guillermo Arnold en el pavelló municipal d'Esports. Una de les novetats este any és l'exposició de Filatèlia que obrirà les seues portes el pròxim dilluns en les noves dependències del Departament de Joventut. Podran obtindre més informació de la resta d'aquestes jornades així a la Ràdio Municipal de Manises i també al Departament de Joventut o a l'email cemaj@manises.es. I per acabar, mirem a l'agenda. A la nostra agenda i a l'Auditori Germanies, on en este cap de setmana tenim cine i teatre. Este divendres a les 11 menys quart de la nit i el dissabte a partir de les 6 de la vesprada es projectarà la pel·lícula Ira de Titanes. La història es desenrotlla 10 anys després dels successos que es narren en Fúria de Titanes. La cita amb el teatre serà el divendres, de 9 a les 6 de la vesprada, amb l'espectacle familiar Per què no? Bernat és un xiquet ple d'optimisme a l'espera d'una greu operació quirúrgica i que somia en convertir-se en un gran actor. I dins de les activitats programades per les Creus de Maig, cal també comentar el que té preparat la Falla Manises, que celebra la festa en honor a la Verge dels Desamparats. Avui mateix, a les 8 de la vesprada, es realitzarà la tradicional passejar que partirà del seu casal fins a la parròquia de l'Immaculat Cor de Maria. El dissabte, a les 5 de la vesprada, es realitzarà l'ofrena de flors i el diumenge, a partir de les 7, tindrà lloc la solemne processó des de la parròquia fins al casal conclusiu, incloent els actes amb un castell de focs d'artifici. I fins a este informatiu especial, que passen un molt bon cap de setmana i encara un millor inici de setmana. Fins al pròxim divendres. Adeu.